La faula va, la faula ve. I dels 40 sèniors de l'Enric Larreula us parlaré. Soc en Santi Rovira i us haig de dir que tinc una cita eròtica pendent amb l'Enric Larreula. Bé, us explicaré com va anar. Tot va començar un dia que vaig fer una sessió de contes per adults a la Sala La Quàntica, al barri de Gràcia, programada per l'Arnau Vilardebó i la Marta Escudero. En acabar la sessió de contes, em ve l'Arnau Vilardebó i em diu: Santi, per la manera que contes, tu hauries d'explicar una història d'aquest llibre. T'han enganyat Immaculada, de l'Enric Larreula. El coneixia de nom, però no havia llegit res. Així que, gràcies a l'Arnau, vaig començar a llegir aquest llibre, aquestes històries. I mireu, vam fer maig, sí. De moment, encara no hem consumat. Però us puc ben dir que un dia o altre acabaré explicant una història de l'Enric. Vaig descobrir que no només té històries eròtiques, sinó que té un munt de literatura infantil i juvenil i, a més també, va ser il·lustrador. Doncs esperem que algun dia us trobi escoltant un conte de l'Enric Larreula. I catacric, catacrac, des de la faula, els 40 sèniors que ens teniu al cor enamorat.